A mi no, em deixa No, jo crec que té, jo crec que té. Anem a veure, per cert, ara els hi preguntarem també amb ells com van començar a imitar o si recorden la seva primera imitació, però nosaltres hem estat a l'escola Nancy Tuñó, una escola d'actors d'aquí de Barcelona, de la qual han sortit molts actors coneguts del panorama català i també espanyol, i també algun imitador que ara també en descobrirem, i volem saber també si d'aquí, d'aquesta escola, pot sortir també algun futur imitador. Reconeguts artistes, reconeguts imitadors, que avui els tenim fins a l'hora B. Però segur que molts d'ells han sortit d'algun lloc. Segur que n'han après, que s'han format. Doncs en Barça TV ens hem desplaçat fins a l'acadèmia, aquesta formació d'actors de Nancy Tuñó. Es troba a Gràcia. I aquí veurem com els futurs artistes, com aquests futurs imitadors, també comencen, ho estan fent a dia d'avui. I volem descobrir com ho fan. Ens acompanyeu? Som-hi! I la Marina Serra, la seva directora, ens podrà explicar quines són totes aquestes classes al bressol també de tots aquests actors catalans. Què tal, Marina? Què tal, Marc? Molt bé. Vosaltres? Molt bé, i venim a veure per desgranar, tenim imitadors a l'estudi, i veure aquests imitadors també com s'han format. Bé, això és una escola de formació d'actors. En principi no és una formació d'imitadors, però pensa que un actor el bàsic que ha de tenir és una capacitat d'observació molt gran, la qual cosa fa que quasi tots els actors saben imitar. En principi no formem especialment imitadors, però d'aquí han sortit molt bons imitadors, entre ells el més famós és el David Fernández. El David Fernández va fer la carrera d'actor aquí. Ens podríem colar en alguna classe que s'està fent ara mateix, i quina classe seria? Anirem a l'aula 1 i no sé què ens trobarem. Què estaran fent? És una classe d'improvisació. Classe d'improvisació. Sí, que la porta el Javi Alba. Doncs anem a la classe d'improvisació amb el Javi Alba. Ja ho veieu, la Marina ens ho presenta, anem cap allà, som-hi. Estem amb el Javi, la classe d'improvisació. Déu-n'hi-do, s'estan estomacant, eh? S'estan estomacant ben fort. Parem una mica, sisplau, parem una mica. Com esteu? Tot bé? Molt bé, la Marina ens està intentant desgranar en aquesta classe d'avui com podem anar trobant a poc aquestes bases de grans artistes en un futur, potser. Exacte, doncs ells el que estan fent ara és una espècie d'escalfament d'una dinàmica que és divertir-se i jugar. Nosaltres tenim grans imitadors avui en el plató que potser sabran identificar, a veure com ho fan els teus alumnes. Sí, els enviarem una prova per veure si endevinen què és el que estan fent, quina és la imitació que estan fent. Aquí la improvisació que fem, improvisació teatral, el que succeeix és que no es preparen res i ho fan directament des de zero. Així que és més difícil pels alumnes i poder més difícil pels que esteu en l'estudi. Doncs vinga, som-hi. Anem cap a la improvisació a veure què surt. Doncs de seguida veurem Jo vull fer una improvisació teatral. Anem a fer una improvisació teatral. Estaven escalfant. Estàvem passant d'allò més bé, Ara et volia preguntar si tu et preparaves així els teus personatges. No, però escolta, m'hauria encantat, Deixa'm apuntar resultat, perquè estem pendents de Madrid. El Barça està jugant el tercer partit de la sèrie final del play-off de la Lliga Endesa. D'augment perd el conjunt de Xavi Pasqual, però de 5 punts de diferència. Aquí ho veieu, 22-17. Encara queden 2 minuts per tancar el primer quart. Queda molt partit i això es pot remuntar perfectament. Mira, m'ha deixat els papers per aquí al mig, el Ferran. Ai, el Bernat. Vinga, a veure, Bernat. És que jo volia improvisar, m'ha encantat. No he fet mai una classe d'aquestes. Doncs clar, és que ara és el que us volia preguntar. Sí que l'Ivan, tu vens, no ets periodista, vens de la formació d'actor. Què es forma abans? Un actor, un imitador? Perquè escoltàvem a la directora d'aquesta escola que ens deia, clar, imitadors tampoc és que es formin a un lloc concret. No, clar, no hi ha una disciplina dedicada a la imitació. Així com hi ha d'haver-hi, evidentment, el cant o la dansa i diferents tipus d'interpretació, d'imitació no n'hi ha cap. És una disciplina que cadascú, si vol, se la fa a casa seva, no? Depèn de les habilitats de cadascú, clar. Bernat, i en Bueno, jo crec que amb la imitació es neix. Comença per l'escola.
pels professors. Exacte. Començar, Sí, totalment d'acord. Començar a imitar els Els dos veu professors. començar a imitar els Que professors? Segur, Home, jo no que havia imitat segur. mai, abans d'entrar al Polònia al Cracòvia, no havia imitat mai a la vida els profes. No, els profes... A algun familiar, no friqui, que tens després, por ahí i tal. no? després Però- a les comunions. Exacte. A sí, les sí, bodes és veritat. i als batejos. I després, ara vosaltres no, en el nostre cas, a la mili. A la clar, mili, si al no és el meu capità, cas. al general... Efectivament. Bueno, a mi em van trucar un dia, escolta, tú no han dicho que nos estás imitando todo el día. Digo, mi capitán, pues venga, ya puedes comenzar. Escolta'm, els hi va agradar tant que van Encantats. riure i Clar. mira, vaig Et passar van la aprovar vida. directament, eh? O sigui, Et van es deixar neix una marcar. mica, no? Però hi havia una cosa que deia aquesta professora que tenia raó. Observem molt. Sí, això és Sí, veritat. capacitat Observem molt. d'observació. Qualsevol correcte. cosa que veiem, No sé, ja que està. siempre que vienes del Qualsevol fútbol estás un poco- gesto, qualsevol... Ja, de seguida el veiem. Tant això com l'oïda musical. Vull dir, has d'entrenar l'oïda també, sobretot, bueno, per imitar la veu, especialment, no? Però és això, clar, a mi em deien, a mi em dius fa 5 anys, no, treballaràs d'imitador? I no t'ho creus. Jo, què va? O sigui, això, no, el profe és tal, sí, però a nivell personal, no? I sobretot Però- una cosa que respecta. Respecta sempre. O sigui, el que imites l'has de respectar. Clar. L'has d'estimar. L'has d'estimar. sobretot, sí. Jo crec que és una cosa que no tothom fa, jo crec que s'ha de respectar. El que s'imita s'ha de respectar. Si el respectes no tindràs mai cap problema. Hi ha un moment clau, suposo, quan us esteu preparant la imitació, que és aquella d'ensenyar com el vostre personatge, ni que sigui amb la veu, a algú aliè. I si descobreix de qui es tracta, dius, vale, vaig fer el bon camí. Si no ho descobreixen, és quan dius, hem de tornar a començar. Doncs anem a veure què ens havien preparat els alumnes de l'Escola Nancy Tuñón. És cert que els hi vam posar en aquest compromís perquè estaven fent, no són imitadors, són actors, s'estan preparant per ser actors, estaven fent una classe d'improvisació i el seu professor els hi va demanar que improvisessin, en aquest cas, 2 personatges del Barça. El primer te l'ensenyarem a tu, Ivan. Vinga, tens el paper d'intentar descobrir aquest alumne de l'escola, a veure qui ens imita. Yo creo que jugamos un muy buen partido. Nada, el equipo no se movió como tenía que ser, pero era muy evidente que en un momento iba a pasar. Yo ahora me voy con todos los muchachos y vamos a salir a festejar un poco. Así que, gracias. Ai, Si és Messi, li ha agafat un ictus. No ho sé, no sé, pot ser Messi o Mascherano? Jo crec que s'assembla més a Mascherano. Potser Però ella sí, no? volia fer a Però- Messi perquè fa aquell gest d'humilitat, Però hi havia una cosa allà, no? Una Va, cosa, digue'ns, no digue'ns. sé. anem a veure la resposta, a veure qui feia. Quins nervis. Suárez. És Luis Suárez. Perfecte. Veus? Aquí és on entra l'equip de caracterització. Correcte, ho hem I fa una gran feina de 2 hores. Vinga, aquesta era la senzilla, vale? Vinga, Bernat, et toca la complicada ara. El Bernat, el paper de descobrir què ens imita a aquest altre alumne de l'Escola Nancy Tuñón. Muito importante porque vamos estar todos, vamos ganhar, porque agora somente temos que pensar no futuro, somente no futuro. E no passado, no passado, não. Somente no futuro. Home, que hi ha una component que és l'idioma, no? Això és correcte i a tu És et sona, Neymar, i a no? tu et sona. És Neymar? Anem a veure si és Neymar. Vinga, Neymar Júnior. Però al principi pensava que era... no ho sé. Ara, es nota que són de la Nancy Tuñón perquè ho treballen tot com molt de pa dentro, eh? És allò... Sí, sí. No, però és cert, aquest moment segurament, quan prepares un personatge i, no sé, vas a algú de la teva família i li fas, no sé si ho feu, això també, de poder ensenyar-li a algú que no tingui res a veure amb Jo no, l'entorn. a mi em fa certa vergonya. Sí. Sí, jo ja m'ho faig jo i després ja que em Ja. posin tot allò a sobre i ja després entra la vena Jo no, extrovertida, jo no? no, Però... jo no. Bernat, jo no tinc tu vergonya. ara t'ho anava a dir, no? Vergonya no, et vols tirar algun altre Jo la cop? vergonya la vaig perdre després de treballar 4 anys amb el José María García. Perquè cada vegada que entrava em feia mal a l'estómac i no treballar amb ell va ser una alliberació. Una alliberació i ja no tinc vergonya de res. Però no. Imitar surt i ja està. I després hi havia personatges secundaris que anaven sortint i clar, l'Arús és una persona que en això és molt intel·ligent, com tothom suposo, però ell en especial sempre mirava el minut a minut. Quin personatge era el que aportava més audiència i quin menys.
com estiguessis en una franja que tenies poca audiència, a la setmana següent ja no sorties. Uf, quina pressió. Ja no sorties. Clar, aquí passa ara també amb la cosa que és normal, i que és normal. Bueno, la incidència a Twitter, a Facebook, clar, tot això també es mira. No, clar, això és una cosa que nosaltres no tenim, que vosaltres sí que teniu. Però una vegada vaig tuitejar una cosa de Cracòvia i a l'instant em vau repetir. Ahí estaven, ahí, al Sí, ahí estaven, Estaven, escolten molt bé, perquè ara no me'n recordo molt bé, però era una cosa que havíeu tingut una capacitat de reacció d'una cosa que havia passat a les 8 de la tarda i en el programa sortia, cosa que no és fàcil. No és fàcil. Els equips de minoria absoluta que estan allà... No és fàcil, i em van contestar. Gràcies. Dèiem ara, Bernat, que parlaves de l'Alfons Arús. Saps qui l'imita molt bé? El tens al costat. Sí. Molt bé, tu l'has vist? Sí, no, ara no me'l feu, que fa molta vergonya. Ara ens ha dit que tenia vergonya. No, perdona, jo crec que ets l'únic el fas molt bé, Ivan. Que he vist imitar... Era un repte, Anava molt cagat. Anava molt cagat. És l'únic que he vist que imitar el mestre. Sí, precisament el... Jo no he parlat amb ell sobre això, però segur que li encanta. No ho sé, no ho sé. Però el cap de setmana anterior em vaig trobar amb el Coneixent-lo segur que té. Al teatre i dic, Queco, tio, m'ha tocat un marrón que lo flipes. Clar, és l'imitador limitado, no? Com ho fas, això? No, però, ostres, molt bé. Segur que l'ha encantat. Gràcies. Perquè ets el primer que ho fa i ell té molt sentit de l'humor. Sobretot és el que dius tu, i això té molt a veure. El carinyo... Clar, per mi, Força Barça, o sigui, és mític. Jo he crescut amb això. Vull dir, hi ha molt carinyo, hi ha molt d'amor i sobretot és, ostres, refrescar la memòria a tota aquella generació que hem crescut amb això, no? És un homenatge. Sí, perquè les noves generacions, ja el meu fill, ja això del Força Barça... Doncs haurem de fer, per tant, un programa, una segona part, no?, de l'Hora B, per continuar parlant de... Una fusió, una fusió, no? Força Cracòvia. Ho tornarem a fer, sens dubte, perquè ha estat un plaer escoltar-vos. Moltes gràcies. Bernat, Ivan, gràcies als dos. Ja te tinc calat. La propera m'imites. La propera, si et convido, vull que m'imitis, Bernat. Vosaltres, desitjo que us ho hagueu passat tan bé com nosaltres aquí a Plató. Hem d'actualitzar marcadors. S'ha acabat el primer quart a Madrid. El resultat és de 29-21. Continuarem molt pendents a Barça TV de l'evolució d'aquest tercer duel de la sèrie final del play-off per la Lliga Endesa. Nosaltres tornem demà amb més Hora B. Gràcies i que passeu bona tarda.